Qui pensa en els mitjons? Tothom pensa en els mitjons. Cada dia al matí, quan se'ls ha de posar, sempre en un racó de calaix hi ha algun mitjó desaparellat. I l'idea és aquesta una mica, l'explicació del per què els mitjons es perden o desapareixen. Aquests mitjons es perden perquè hi ha l'element central del conte, que és qui fa desaparèixer els mitjons. I llavors t'explica una mica la causa de tot això. És un nen amb la seva mare, en Guerau, que descobreix una mica per què els mitjons van desapareixent i a partir d'aquí doncs hi va havent tota la història que millor no explicar-la, que si no llavors es perd de gràcia. Bueno, que la idea era divertida, era molt curiós i bueno, resoldre tota la idea amb el dibuix va ser molt guai. Buscar el personatge, anar fent proves fins trobar-lo, després, no sé, cada imatge, del text, relacionar-lo amb la imatge i tot, ha estat molt curiós, la veritat. Bueno, que trobo que és divertit, no? Que bueno, és algo que vivim tots des de sempre, no? El misteri dels mitjons i després el nen com ho va descobrint i tot, i bueno, que és algo, no sé. Temps. Tenia l'idea, o sigui, les idees és un moment, és un flash, però llavors treballar-hi amb el text i això doncs ha sigut una cosa progressiva al llarg del temps. Vam fer com una mica de redacció de 4 a 5 pàgines o així i a partir d'aquí ho vam anar desenvolupant una mica conjuntament. Sí. Jo amb els dibuixos he estat moltes i moltes hores, perquè ja només una il·lustració quasi estava 5 hores i després de borrar, canviar, tornar-hi, no sé què, quasi un any ben bo, una cosa i l'altra. Home, sí, sempre hem anat discutint una mica les idees. Ell tenia una idea, jo una altra, i després ho posàvem en comú i discutíem. Buscàvem una mica l'entremig, no? També discutíem. També. Però no, bàsicament era això, no? Una mica compaginat, és un treball mutu en equip. Llavors és una idea divertida, fresca, i la Laia il·lustra i dibuixa impressionantment bé, i qui millor que aquella com per fer això. Perquè tant la història es pot explicar així com per anar a dormir sense tenir que veure els dibuixos, o com el nen veient només els dibuixos pot entendre la història i a més pot endinsar-se més, perquè hi ha com moltes historietes dintre de la mateixa història que encara el nen es pot allà esplaiar. Sí, clar, hi ha molts dibuixets, molt de detallet petit i et pots distreure hores i hores. Vull dir, encara avui ens el miràvem i ostres, això jo no ho havia vist. I vull dir, coses que jo ni me n'havia donat encara o que no havia pogut perfilar prou. I allà són. Això, el Lladre de Mitjons, es presenta en primer lloc a l'Escola de Tortellà, el dimarts a les 11:30 del matí a l'hora del pati, amb tots els nens i nenes de l'escola. Llavors, el dijous a la tarda es farà a la Biblioteca de Tortellà i el divendres aquí a la plaça mateix, aquí a la plaça Pi Almoina, divendres a les 5 de la tarda, presentació del llibre, el recitarem, l'explicarem ben explicat amb una obra de titelles, amb una gran amiga, que és la Cristina Cornet, que ha fet un treball esplèndid. Sí, correcte.